1, 2, 3 i... Tens un cor tan gran que tot... Guanyem Torrent és una plataforma ciutadana que aspira a construir una candidatura de confluència amb vocació guanyadora. Nosaltres estem en Guanyem Torrent perquè creiem en la democràcia directa, perquè creiem en els processos participatius nets i transparents. Per això, Guanyem Torrent. Jo vull un Torrent acollidor, solidari i respectuós amb el medi ambient. Guanyem Torrent ens ha d'ajudar a tenir en compte el que necessitem els joves. Necessitem una ciutat dinàmica i esportiva. Guanyem Torrent! La plataforma cerca l'honestetat dels governants i la potenciació dels moviments associatius. Estoy en Guanyem Torrent para reivindicar la participación de la sociedad en la escuela pública. Defensem un ensenyament públic, laic, de qualitat, integrador i en valencià. Guanyem Torrent. Participació sense edulcorants ni intermediaris. Perquè la política torni a resultar important per a la ciutadania. Guanyem Torrent ens ha d'ajudar a recuperar i potenciar el moviment associatiu del nostre poble. Guanyem Torrent, la plataforma ciutadana que defensa els drets dels que vivim a Torrent. Per una ciutat que garantisca la justícia social, Guanyem Torrent. Porque la transparencia y una información veraz y directa son necesarias, Guanyem Torrent. Guanyem Torrent sabrà posar fi a l'acumulació de càrrecs i mandats polítics. Per ser més sensibles al patrimoni urbà, natural, agrícola, lingüístic i històric del nostre poble. Potenciar una agricultura ecològica i respectuosa. Guanyem Torrent per fer una ciutat més habitable i més humana. Guanyem Torrent necessita de la teua participació perquè la política és una cosa de tots. Guanyem Torrent, perquè queda mucho por hacer y todo es posible. Volem guanyar Torrent. No són temps de dubtes. Tu també pots formar part d'aquesta plataforma ciutadana. Amb tu, segur que guanyem Torrent. Ara sí, Guanyem Torrent, tu què vols?